La autèntica mascletà la tens en Dorian Gray. Dorian Gray amb les falles de Dénia. Segon premi, 203 punts, falla Diana. La falla por rotes rebia així el primer premi. I primer premi, 216 punts, falla por rotes. En segon lloc, ha quedat la falla Diana amb 203 punts. Mentre que la falla darrere del castell era tercera. La falla Saladar ha quedat en quarta posició. En el quin lloc, la falla Les Roques. Seguit de la falla Campaments i tanca la falla Can Roig en sèptima posició. Falla Baix la Mar. En la categoria especial era la falla Centro que feia doblet amb 300 punts. I primer premi amb 300 punts, falla Centro. El seu monument Pantomima era la millor falla de Dénia. La falla Baix la Mar un segon premi en 273 punts. La falla Oeste, un tercer lloc. I tanca la falla París Pedrera.